Es fan dir orquestra típica Fernández Ferro, però la veritat és que de tradicionals res de res. Afineu els sentits perquè aquests 11 joves músics argentins ens proposen entendre el tango d'una forma diferent. Entre la penombra van dur a l'Auditorium de Palma sons que gairebé freguen el rock, plens de vida i a moments salvatges, i tot emmarcat en una posada en escena gairebé teatral. Van arribar a les Balears des de París, on participen com a convidats al prestigiós festival Île-de-France i amb ganes d'anunciar que no tot està inventat en aquest gènere. Si uno se queda con lo que se ve así en la superficie, no va a sentir que el tango está muerto, como dicen por ahí. Pero nosotros y muchos más estamos decididos a demostrar lo contrario cada vez que nos subimos a tocar, cada vez que nos ponemos a escribir. Anit van presentar el seu darrer treball, Fernández Fierro, escollit per la revista Rolling Stone com un dels millors discs de tango, des de l'underground argentí i per a tot l'univers, i és que al final serà veritat allò que el món és per als més atrevits.